I les persones que acudeixen al CRIS són persones amb malalties cròniques i que tenen problemes en el seu funcionament psicosocial. Què vol dir això? Que necessiten uns recolzaments en el seu dia a dia, en habilitats socials, en habilitats d'autonomia, en habilitats de comunicació. Aleshores, persones potencials d'aquest OR són persones que tinguin que treballar, per una part, algo físic també, no? Un poquet de treball físic sense ser esport, no? Perquè l'esport sempre el tenim tots més a l'abast. Això és una activitat física que implica estar amb més persones i implica també això, responsabilitzar-se d'algo en companyia dels companys, que si jo no vaig, si jo no vinc, per exemple, a una activitat de fitxes del CRIS, doncs no passa res, però si no vaig allí sí que es fa un hueco, no? Perquè les meves herbes segueixen creixent. Aleshores, a l'hora d'empoderar, a l'hora de tindre habilitats, és una activitat molt xula per a treballar amb ells. Quan vam arribar a l'hort, allò estava tot perdut, de fet la sèquia ni existia, era tot un esbarzer, tot ple de deixalles, vam treure carros, vam treure moltes deixalles, a més del contenidor, perquè allò havia sigut un abocador durant molt de temps i l'hort estava totalment perdut. L'hort que utilitzem nosaltres ara és un hort cedit per persones particulars, és un grup de cosins que ens el va cedir i les va fer tot el treball en els usuaris i en els usuaris d'horts, no sols nosaltres, sinó les altres persones que també utilitzen l'hort, des de l'inici de recuperació. És la idea reunir-se tots al voltant de les 10 allí a l'hort i un poquet distribuïm les tarees, col·laborant amb l'altre Alberto Belda, que és el voluntari que ens ajuda un poquet en les tasques més tècniques de l'hort i un poquet entre els dos gestionem que totes les persones tinguin tasques durant aquest dia i que es cuiguin les coses que n'hi ha que collir, entrecavem perquè no s'utilitza ningú fitosanitari ni ningú producte químic, aleshores n'hi ha que entrecavar i mantenir la terra en aixades i com antigament. Es rega, un poc les necessitats de cada dia de l'hort. Avui regarem, sobretot, està super sec, ¿vale? Però com sabeu, regar és l'últim. La idea que teníem era collir tot el que n'hi ha allà, n'hi haurà faves, n'hi haurà bròcolis, ¿vale? N'hi ha prou coses per collir. Després de collir, assearem alguns cavallonets de brosseta, que n'hi ha alguns, ¿vale? I les brosses més grans de les taules les llevarem també. Lo que més destaca i lo que més m'agrada a mi és l'espontaneïtat, que es noten més tranquils, més lliures, no tenen tantes restriccions. L'activitat de roig el suposa això un poc a voltes alliberament o desconnexió de la rutina habitual, l'interaccionar molt entre ells i sobretot en aquesta llibertat de que ells poden dir el que volen, el que els pareix, actuar de la manera que els pareix, van a ser respectats, van a ser acceptats i és el més destacable. Encara això evidentment després es manifesta en més motivació, en estar més a gust, efectivament es veuen millor. Primer es coneix la natura, s'observa molt els processos naturals de creixement de les plantes, de treball agrícola en faenes tradicionals i una volta coneixen aquestes coses ja ells són capaços d'intervindre. Cada 2 o 3 persones es responsabilitzen de 2 trosses de taula, que són de 2,5 metres per 10 més o menys, i la idea és un poquet que ells es responsabilitzen de la seva taula i que tinguin també la seva pròpia collita i que tinguin un poquet el reforç de si jo m'ho cuide ho tinc millor cuidat i si l'altra persona no s'ho cuida que es veja que no ve, perquè si no el que passa és que uns fent la tasca dels altres entonces no n'hi ha treball de responsabilitat i d'autonomia. Entonces pensem que així també és més terapèutic i més per a ells millor per a treballar aquest empoderament. I en principi això, aquestes 2 o 3 persones es distribueixen en les seves tauletes i ho fan quan han d'acabar la feina, si alguns han acabat la seva, recolzen a la resta o algunes taules que tenim comú, com per exemple són creïlles, que això sí que són per a tots. Entonces, aquestes taules comuns entre tots, quan acaben la seva feina, fem la de tots. La natura, evidentment, segueix el seu curs. El que nosaltres fem és ajudar a que els usuaris puguen veure aquest curs de la natura i participar en ella. L'agricultura és com un mediador a través del qual potenciar aquestes àrees. Àrea afectiva, cognitiva, física, motricitat, àrea de relació social, comunicació. Si hi ha sigut un dia de collita, que no són tots, quan hi ha molta collita venim al CRIS i es distribueixen aquestes collites entre les persones que han participat de l'activitat.
el que sobra, perquè moltes vegades igual cullen dilluns i cullen dijous, doncs aquestes persones diuen, jo no vull endur-me un mes, doncs ells mateixos ho reparteixen a companys o a professionals del centre o a familiars, a qui volen. Són ells que gestionen qui s'endú aquests productes. Jo penso que el contacte amb la natura de per si ja és un benefici. El que s'intenta és que l'hort siga un lloc en el que ells puguen estar a gust, estiguen com estiguen, que siga com una espècie de refugi.